Moltes persones grans a les comarques de Lleida realitzen habitualment viatges amb l'Imserso. Malauradament, fa unes setmanes vam saber que un grup d'aquests viatgers que havia estat a Benidorm es va contagiar de coronavirus durant la seva estada. És per aquest motiu que ens hem interessat per saber quines són les mesures i serveis de protecció de la salut que l'Imserso ofereix a les persones que viatgen. Concretament, ens hem interessat per conèixer com funcionen els serveis de salut que han de tenir els hotels a disposició d'aquestes persones viatgeres, quin control en fa l'administració, quins protocols existeixen i, concretament, també hem volgut saber com es van adaptar aquests serveis de salut a la situació del coronavirus, com van adaptar els seus protocols i si realment van poder traslladar informació a l'Imserso de quina era la possible afectació de casos entre les persones que viatjaven.